Sí, bon dia. Soc José Claramonte, regidor d'Agricultura de l'Ajuntament d'Almassora i avui m'acompanya Carmina Jorques, directora general de la cooperativa agrícola Sant Josep d'Almassora, la cooperativa del nostre poble, una de les grans institucions que ens acompanya sempre en tots els camins de promoció de qualsevol tipus de producte. Per a presentar-vos, com tots els anys, iniciarem el mercat de la taronja el proper diumenge, dia 29 d'octubre. I com tots els anys participant productors locals en producte de qualitat, recent collit de l'arbre, promovent també que no s'abandoni el camp i donar una eixida digna i que tinguin la rentabilitat suficient els productors locals per a poder mantindre la terra. Ja sense més, si vols, Carmina, comentar alguna cosa més al respecte, respecte a la participació habitual. Sí. Bueno, bon dia. A veure, fonamentalment el que ha dit José, després si acaso pues, cal afegir que poden ser llauradors d'Almassora que tinguin la terra en Almassora o també pot ser gent de fora que tingui la terra en Almassora. Normalment no s'adona del cas. O si és gent d'Almassora que tinga les terres en els termes colindants de Castelló Burriana, Villarreal o Onda. Normalment pues, estarà ja portem... Ja fa molts anys que se va començar això i han sigut sempre pues, hi haurà els locals en les terres, en el terme d'Almassora. I després simplement més portar fruta de qualitat en un calibre comercial i en condicions. Jo simplement voldria recalcar la importància de consumir producte de proximitat i de qualitat, com és tota la fruta que duen els agricultors a esta venda directa en la plaça Pere Cornell d'Almassora, però sobretot incidir en el tema de la proximitat. Consumint producte de proximitat estem col·laborant a disminuir aquesta huella de CO2 i no consumir productes que fora de temporada són importats d'altres parts del món en la consegüent huella de carboni que això deixa. Simplement fer menció a que es començarà el diumenge en horari de 9 del matí a 2 de migdia des del proper diumenge dia 29 d'octubre i durant tota la campanya, tot el que dura la campanya pues, es començaran en clementines i passaran després a distintes varietats fins a arribar normalment sobre el mes d'abril aproximadament i això era tot el que volíem comentar. Si no vols dir res més, Carmina. No res que això, que el que ha dit José i que la gent tinga en compte, que com més acabaves de collir que estes, no n'hi van a trobar cap. O sigui, que venen del camp, pues, al mercat. Bueno, pues apel·lem a això, al consum responsable. Moltes gràcies.